meva primera llibreria. Era de caoba vermella, amb portes vidrieres de vidres fumats i ribes de laca blancs. 1 metre d'alçada per 1,5 metres d'amplària, 3 prestatges de 20. Varen rompre la guardiola de terrissa i tot un capvespre de gener per anar a comprar-la. Aviat, a casa, varen anar arribant Albert Camus, William Faulkner, Virginia Woolf, Víctor Català, Carson McCullers i James Joyce, que amb el seu retrat d'un artista adolescent em va crear una úlcera a la ploma. A poc deixava de ser moble i passava a Santuari, la llibreria. Les pregàries de la nit les feia davant el cor obert de la fusta i no davant el cor de Jesús amb els ulls girats de damunt la capçalera del llit. A la mare, que no havia obert mai un llibre, també l'amarava de devoció la llibreria. Llibres a una casa de pobres. Religiosament es cuidava que la pols no es fiqués per les escletxes i envaís el paper, que el pols dels llibres no es pipanyessin les lletres. En canvi, el pare calcigava estofera quan hi passava per davant, satisfet d'haver pogut comprar la mar a la seva filla.